La primavera de 1978 es va crear el SEDEC, el Servei d'Ensenyament del Català, que va ser el primer servei de la Generalitat, cosa que sempre hem pensat que va ser molt important. I pocs mesos després, el 23 de juny del 78, es va promulgar el Reial Decret d'Ensenyament del Català. Aquest 23 de juny va ser un dia emocionant, perquè d'alguna forma teníem ja la possibilitat de fer escola catalana que vam començar a explicar per tot arreu, d'una punta a l'altra de Catalunya, que consistia en tenir el català com a llengua vehicular, els continguts culturals i socials també del país, i educar amb unes actituds positives de cara al nostre país. Per això dèiem llengua, continguts i actituds. Per això ens van ajudar una sèrie de professionals i mestres, molts en comissió de servei, que havien estat treballant el tema del català com a societat civil en els últims anys del franquisme. Eren de la DEC, la Delegació d'Ensenyament del Català d'Òmnium Cultural. Vam poder nomenar 1 miler i escaig de professors especialistes que d'alguna forma van venir a reforçar i a treballar amb les escoles per ajudar a anar normalitzant el tema de la llengua. El professorat que en aquell moment teníem encara no estava del tot capacitat en la seva majoria, i per això cal agrair el treball que aquests especialistes i mestres de català van fer a les nostres escoles. Explicàvem a les escoles, al mateix temps que tot el que era la normativa i el decret, els dèiem que Catalunya és una nació que té una llengua pròpia, que és el català, i l'objectiu és aconseguir una escola catalana. I amb sentit de responsabilitat per buscar una equitat i una inclusió dels infants, on més esforç hem de fer són amb les escoles que els alumnes en el seu àmbit familiar o en el seu entorn social no el poden aconseguir. Per tant, cridàvem a la responsabilitat dels mestres a preparar-se i anar a adquirir la llengua. Per això va ser molt important tot el tema del reciclatge, que el departament el va concedir la responsabilitat als Instituts de Ciències de l'Educació, als ICES, i que es van començar a apuntar els mestres, més de 20.000, i que són els que realment han aconseguit que aquests 40 anys després puguem parlar d'un sistema educatiu en català, que l'escola pròpia de Catalunya és la catalana. Immediatament vam començar a elaborar el currículum per l'ensenyament i la formació dels mestres, pels ICES, però també pel tema de les oposicions tant dels mestres com dels professors de secundària, l'especialitat de filologia catalana. Això va ser un tema laboriós perquè era currículum de llengua, currículum de medi social i cultural. De totes formes, crec que no podem oblidar que l'esforç que van fer els professors, els mestres, inclús els pares donant recolzament a la petició de fer escola catalana, ho hem d'agrair profundament. 40 anys després s'emociona pensar on érem i on som. El 1980, amb el nou govern de la Generalitat, el definitiu, presidit per Jordi Pujol, ja després de les primeres eleccions autonòmiques, assumeix el reciclatge de català. Era una vasta acció començada als finals dels anys 70 per els ICES, per les universitats, i la coordinació d'aquesta operació la coordina el Servei d'Ensenyament del Català.
inicialment. En els anys de màxima afluència de professors mestres, en un moment en què, en el 82, eren 18.000 els professors que estaven seguint el reciclatge. Vol dir professors que estaven treballant durant el dia i que a partir de la sortida de la seva jornada laboral voluntàriament anaven als 350 punts a tot Catalunya on es feia el reciclatge a rebre classes de català, de didàctica i de coneixement de Catalunya. Un dels objectius del CEDEC, el tercer potser en importància correlativa, va ser la implantació, l'adopció del model d'escola catalana, la definició d'aquest model que es havia anat prefigurant en l'època de l'EDEC i que en aquest moment la Generalitat adoptava com a propi i que volia dir l'escola catalana per a tots els alumnes, per fer un sol poble, per fer un sol país, per dotar a tots els alumnes catalans, fos quina fos la llengua dels seus pares, dels instruments necessaris per créixer, per progressar, per avançar i per fer-se homes i dones de profit. En aquest moment, el CEDEC, per tant, va centrar molt la seva funció no només en l'ensenyament de la llengua, no només en la didàctica, no només en què es fes ben fet aquest ensenyament de la llengua, sinó també i fonamentalment en definir un model d'escola democràtic que comportava que els mestres es poguessin sentir còmodes usant el català, però usant sobretot el pensament d'un poble. Per nosaltres, en aquell moment, les escoles que anaven a fer l'ensenyament en català havien de demanar autorització a una comissió tècnica que era presidida pel cap del Servei d'Ensenyament del Català i que autoritzava a que ho fessin en català, per preservar-los de qualsevol denúncia o queixa que pogués haver-hi per part d'algun pare, perquè evidentment aquest ensenyament en català es feia per la totalitat dels alumnes, fos quin fos, repeteixo, la seva llengua familiar. Un altre dels objectius del Servei d'Ensenyament del Català a l'any 80 i paral·lelament a altres actuacions que ja hem anat definint i que anirem explicant, es va produir també la necessitat de que aquest model d'escola catalana es fes amb una qualitat que comportés trobar elements de lligam amb el que havia estat tota l'experiència pedagògica catalana tradicional, la de la primera renovació pedagògica dels anys 20, de tota aquella didàctica, de tota aquella pedagogia renovada que va comportar a principis de segle que Catalunya fos capdavantera, sense cap mena de dubte, en la pedagogia i en l'ensenyament. Per tant, vam necessitar estendre un estol d'assessors que anessin per les escoles i que anessin assessorant en aquestes escoles com implementar aquest ensenyament en català, que vam fer que cada escola va ser progressiu, que anava creixent amb els nens i que per tant no va suposar mai cap imposició a cap grup d'alumnes, sinó que va ser acollir-los en català de petits i anar-los pujant gradualment en la seva forma natural de creixement a dins de l'escola. Per tant, vull dir que la funció d'assessorament va ser fonamental i va arribar en alguns moments a més de 400 centres catalans simultàniament. Vol dir, per tant, una acció de molts assessors, de gent molt qualificada, mestres que sabíem que tenien pràctiques educatives realment de gran encert i que van ser recaptats pel CEDEC per anar a fer aquesta funció assessora que vivificava aquest naixement de l'escola catalana en llengua i continguts. En l'any 82, a Vic, la Universitat de Vic va convocar el primer simpòsium d'ensenyament del català a no catalanoparlants. Aquest era un dels grans reptes, aquest era una de les grans missions, ensenyar el català i bé a tants i tants nens que, tot i nascuts a Catalunya en molts casos, o no nascuts, és igual, però que en tot cas tenien per llengua familiar el castellà, entraven a l'escola sense cap coneixement del català. Teníem a Catalunya zones gueto, teníem a Catalunya barris sencers on el català no s'usava, no era present. I aquests nens anaven a l'escola i els volíem que sortissin de l'escola amb les mateixes eines
que els nens dels petits pobles de Catalunya, dels nens que quan entraven a l'escola sí que sabien les dues llengües. Per tant, l'ensenyament del català a no catalanoparlants va ser un repte. En aquest simpòsium el Servei d'Ensenyament de Català hi va participar amb molts assessors explicant experiències i va ser realment una demostració del que el que ens importava era que l'escola formés un sol poble, uns individus amb igualtat de condicions, uns individus que poguessin pujar a l'escala social, com així ha sigut, gràcies a Déu. Des de l'inici del CEDEC, així que jo me'n vaig fer càrrec l'any 80, i jo penso que abans, però en aquell moment ja amb totes les competències autonòmiques d'ensenyament a Catalunya, vam tenir clar que estàvem fent una tasca important, però que alhora aquesta tasca havia de quedar documentada i que aquesta tasca havia de poder-se demostrar científicament. I per tant, des del principi vam voler que hi hagués un gabinet d'estudis. Es va crear un gabinet d'estudis a l'any 81. Aquest gabinet d'estudis estava format per persones de rellevància a la universitat i que van centrar-se en aquest gabinet d'estudis a fer el primer estudi que van fer, i potser l'únic publicat i de rellevant, va ser una publicació que es va dir 4 anys de català a l'escola. Es valorava des de l'any 78 que havia entrat en vigor el decret que feia obligatori l'ensenyament del català, fins al 82, feia 4 anys que teníem una experiència. Les escoles que feien l'ensenyament del català exclusivament i les escoles que feien l'ensenyament en català. I aquí es va poder comprovar una cosa fonamental, que és que l'ensenyament del català, per ser reeixit en alumnes castellanoparlants sobretot, necessitava més que les hores obligatòries de català. Necessitava que l'escola funcionés en català. La llei del Parlament de Catalunya, de normalització lingüística, l'any 83, va ser un gran impuls no sols per l'ensenyament del català, sinó també una plataforma per impulsar el model d'escola catalana en llengua i continguts. Va donar seguretat. I això és molt important perquè va sortir votada sense cap vot en contra. Tots els partits polítics, menys un que es va abstenir, van acceptar aquesta llei de normalització, que va ser una gran sorpresa per part de tothom i agradable. Un bon exemple d'això que acabem de dir és el procés de normalització de Santa Coloma de Gramenet, arran d'aquesta llei de normalització, que és la primera població que d'una manera global es planteja catalanitzar l'escola. No és que hi comenci la immersió a Santa Coloma de Gramenet, sinó que és la primera ciutat de Catalunya que globalment l'Ajuntament es proposa que l'escola sigui en català com correspon a un país lliure. Vull recordar que als anys 73 ja va haver-hi un altre impuls del català a Santa Coloma de Gramenet per les classes de català, 2 hores a la setmana, que es va fer també amb la Maria Lluïsa Corominas, aquells professors que fèiem classes a la Biblioteca Valls i Taverner. Sempre l'Ajuntament hi va ajudar, fins i tot l'Ajuntament franquista, cal dir-ho. Tenim a Santa Coloma de Gramenet una frase de l'Enric Juliana que diu, arran de les 12 escoles que van començar a Santa Coloma el programa d'immersió, l'Enric Juliana va dir aquesta frase i la va escriure a La Vanguardia, que va fer un gran impacte a la societat barcelonina i catalana. Santa Coloma ha salvat el català. Per què? Era una ciutat dura, d'immigració constant, en certs barris el castellà que es parlava no s'entenia perquè era un castellà absolutament deteriorat. Això va ser una gran qualitat. Quan en Hernández, el rector, que li deien el rector comunista, li vaig dir, farem un programa d'immersió a Santa Coloma, em va dir, això els farà ser menys pobres. Ens podem fer una pregunta, i se la feia molta gent. Aquest model d'escola catalana en llengua i continguts, com pot acollir els nens de família castellanoparlant? Com es fa això? Doncs mira, es fa aplicant el que diu Amfós i Calcat, que és, el mètode és el pont, i la immersió, amb totes les seves metodologies, amb tots els seus estudis psicolingüístics, els seus estudis psicològics, suposa el pont perquè aquests nens puguin, amb un canvi de llengua de llarg
llengua d'escola puguin incorporar-se al model d'escola catalana. Per tant, la finalitat de la immersió és que aquells nens que a casa no parlen català puguin incorporar-se al model d'escola catalana que funciona en català. Per tal de vetllar això, es va fer els plans intensius de normalització lingüística, a part d'un programa d'assessorament extraordinari, amb una amplitud vastíssima, però els plans intensius de normalització lingüística amb col·laboració amb els ajuntaments, amb col·laboració amb les entitats dels pobles i ciutats, i que va ser un gran passar el rasclet a tot allò que no ajudava a normalitzar. Fins i tot amb l'entorn. 2 anys després de la llei de normalització lingüística ja ens trobem que el 62% d'escoles de Catalunya han fet el pas cap a tenir el català com a llengua vehicular d'educació i de relació. Per tant, què vol dir això? Doncs això vol dir que hi ha un esperit per part dels mestres de servei al país, un esperit de rebre assessorament del Servei d'Ensenyament del Català, que va desplegar, com s'ha dit abans, un gran programa en aquest sentit i que acollia tots els aspectes, tant l'educació especial com l'educació, etc., perquè hi havia, doncs, tot s'havia de saber, la llengua ho havia de penetrar tot. També hem de dir que hi havia una gran confiança en el professorat i un gran entusiasme, i això va fer possible l'increment de l'escola catalana, un model d'escola catalana admirat per tot arreu, i que ve precisament de models que nosaltres vam mirar tant d'Euskadi, amb les Icastoles, com les Calandretes a Occitània, com les escoles de Califòrnia, del Quebec i de New York, la d'en Lambert, diguem-ne que és l'inventor, juntament amb Peel de la immersió, doncs del 85 al 90, 5 anys, que també passen uns fets importants pel CEDEC i per tota l'escola catalana, que és que s'acaba el reciclatge de català tradicional, que va durar molt de temps, amb un gran esforç dels mestres, pensem que era voluntari, i que se substitueix per aquells que encara no han adquirit el títol de mestre de català per unes fórmules noves, per uns nous models, com Font Rosella, com el FOPI, com el PIL, que també es van fer programes d'immersió per mestres. Que això va donar molt bons resultats perquè era la gent que hi assistia, era la gent que els costava més accedir a la llengua. Va tenir molt bon resultat positiu per adquisició de la llengua i actitudinal a favor de la llengua a l'escola. També cal dir que en aquest 90 es produeix la LOCSE, que per primera vegada s'estableix amb una llei que el català serà llengua vehicular i d'educació i que, per tant, tota l'escola ha d'usar normalment el català. Però s'ha de dir que en un moment determinat hi ha una sentència per part del Tribunal Constitucional que declara que el model català lingüístic d'escola catalana és un model de conjunció lingüística i, per tant, si ens han d'explicar què vol dir, doncs ja un s'ho pot imaginar. Però ho diu exactament la sentència i, per tant, que és absolutament legal i això ho fa en contra unes denúncies d'uns pares minoritaris, però que ho havien posat. A les acaballes dels anys 90 es produeix un fet que va commoure tota la societat catalana, que és l'arribada massiva d'immigracions inesperades, perquè les fins ara arribades eren de la península, algun de Portugal, però no hi havia gent de països estrangers i molt menys de l'Orient, de l'Orient Mitjà. Aleshores, el que passa és que aquesta immigració és fortíssima, es presenta un nou repte, no saben català ni castellà. Què s'havia de fer? Doncs aleshores el CEDEC es va muntar amb un programa, que es deia Programa Anselm Turmeda, per tal que aquests nens poguessin fer els mateixos passos que els altres vers l'escola catalana. I aquest Anselm Turmeda consistia en tallers d'adaptació escolar. Què vol dir adaptació escolar? Que aprenguessin els mòduls i les maneres de fer d'aquí a l'escola, que aprenguessin la llengua de l'escola i que es preparessin per fer el salt a l'escola catalana. Després hi havia una altra qüestió que era els seminaris d'assessorament específic
per aquests professors que tenien alumnes d'aquest caire amb abundància, i després un altre tema molt important que va ser crear materials específics, que ara recordo jo uns contes preciosos, que se'n va fer més de 10 contes, amb un català normatiu, però molt senzill, per tal que aquests nens poguessin començar a llegir en català. L'última part que diguéssim de la meva acció en el SEDEC va ser assumir els resultats de la llei de política lingüística, que és del 1998, una llei que a criteri personalment potser no calia fer, perquè de superar etapes per la normalització en va superar poques. Potser va engrandir una mica l'ús social, engrandir una mica l'ús en les noves tecnologies, però no va fer el pas que era d'esperar. Aleshores, ens adonem que la llei de política lingüística arriba quan el SEDEC fa 20 anys, del 78 al 98, que ha treballat d'una manera constant, ha treballat d'una manera específica, que és reconegut per tothom i que dona força a un futur que està esplendorós, però que també cal dir que es pensa per part del govern que tot està normalitzat dintre de l'escola, i això ha estat un gran perill, i de fet amb resultats bastant no positius, és a dir, negatius. Per què? Perquè la normalització és com la nació, s'ha de construir cada dia. La normalització lingüística és com la nació, com diu en Voltaire, s'ha de construir cada dia i no es pot badar. I el reciclatge ha de ser constant, perquè ni la societat, ni cap element, ni cap ciutadà, ni cap mestre, ni cap director general, ni cap de servei sabrà mai prou de llegir i prou d'escriure. La nova llei d'educació espanyola, la coneguda com a LOSE, es desplega a Catalunya, però a efectes pràctics té molt poca repercussió pel que fa a l'ensenyament en català i del català. És un moment, però, de canvis polítics importants a la Generalitat de Catalunya. És el moment en què el SEDEC s'integra a la Subdirecció General de Llengua, Interculturalitat i Cohesió Social, conjuntament amb l'antic programa de compensatòria. El binomi llengua i cohesió social esdevé un dels pals de paller de la política educativa del país. L'aportació del SEDEC és clau a l'hora de definir aquestes noves polítiques, en temes d'acollida d'alumnat nouvingut, amb la continuïtat de l'ensenyament en i de la llengua catalana, en temes de cohesió social, i podríem dir, sens dubte, que iniciatives com els plans educatius d'entorn són la continuïtat històrica dels antics plans intensius de normalització lingüística. La nova immigració esdevé un dels grans reptes educatius de l'escola catalana del segle XXI. Sens dubte cal ajudar des de l'administració, els professors, els alumnes, en aquesta tasca d'incorporació a la nostra escola, a la nostra llengua, al nostre país. I en aquest sentit, la feina dels assessors del SEDEC és importantíssima. L'experiència acumulada amb anys de treball amb el tema de la immersió i amb anys de treball amb els alumnes nouvinguts són les que vehiculen les noves polítiques d'acollida d'aquest alumnat. L'any 2006, el govern de la Generalitat considera que el SEDEC s'ha de transformar i esdevé, en aquell moment, el servei d'immersió i ús de la llengua. Tot i que, i cal destacar-ho, les funcions continuen sent, si fa no fa, les mateixes que històricament havia tingut el SEDEC. Però ara amb una presència territorial diferent, ja que es produeix un procés de descentralització dels serveis educatius del Departament d'Ensenyament. Certament, han estat 28 anys, i jo diria que uns quants més, per aquesta continuïtat que us comentava, de feina feta amb il·lusió, amb voluntat de servei al país, amb voluntat de garantir la continuïtat de la nostra llengua, amb la voluntat de garantir la igualtat d'oportunitats dels nostres alumnes, independentment del seu origen i de la seva llengua familiar. Queda una bella història per explicar, per contar, però també per reivindicar, perquè 40 anys
d'història, que és el que avui celebrem, ens fa recordar-la amb emoció, però ens fa recordar-la amb emoció en el sentit que actualment és més vigent que mai, perquè els nous atacs que hi ha contra la llengua catalana fan que tota aquesta experiència, tota aquesta feina feta sigui més vigent que mai, perquè l'hem de continuar, s'ha de continuar amb la mateixa empenta, amb les mateixes ganes, amb la mateixa força, perquè ara podem tornar a dir que malauradament està en perill tot allò que vam construir, que vau construir, en definitiva, entre tots vosaltres, fa ara 40 anys. Moltes gràcies.